Escolteu, anirem de viatge. De viatge? Vacances! I la Bonnie s'ho ha passat molt bé a classe. I ha fet un amic. Us vull presentar en Forky. Hola! Oh, oh. És un cobert. Ja m'ataca el pànic! Vigila! Soc per menjar sopa, amanida, estofat potser. No sóc una joguina. Soc brossa! Lliure! Oh, no! Si ens afanyem, hi podem arribar. La Bonnie necessita aquesta joguina. Woody, espera't! Per què he de ser una joguina? A veure si entens la sort que arribes a tenir de ser d'una nena. Eh? Què? A coll i bé? No. Som-hi! Renoi! I ara com el trauen, Woody? Maniobra d'impuls! Gràcies, veu interior! Fins a l'infinit i més enllà! Que bé! Proveu sort! Podeu guanyar amb Buzz Lightyear! 1, 2, 3, 4! Cap a casa, Forky! No anireu enlloc! Woody, vigila! D'una cosa n'estic ben segur. La feina d'una joguina no s'acaba mai. Aquí dalt, Astroboy. Et penses que pots arribar i prendre'ns la posició de millor premi? Doncs no. No, senyor! Ajudeu-me a sortir d'aquí. Ara t'ajudo. Amb la pota! Fins a l'infinit i llesca va! Pum! A l'espai ningú et sentirà cridar! Compte, compte! Deixa'm anar!